anys des d'aquell dissabte 22 de maig de 2004 en què es va celebrar la primera marxa per la desmilitarització de la Serra d'Aitana. En ella van participar algunes persones que avui ja no poden estar així. En canvi, hi ha unes altres que avui escolten aquest manifest i que aleshores encara no havien despertat el món. I clar, hi ha moltes altres que han assistit any rere any a la seva cita en aquesta convocatòria per la pau. El món ha canviat des d'aleshores. Es diria que a millor si atenem als panegírics del progrés i el sistema. Segons aquests, el desenvolupament d'una mentalitat més oberta i uns espectaculars avanços tecnològics haurien de fer-nos enrojolar quan traiem el cap al passat. 20 anys són bastants per a una fugaç biografia humana, pocs per al que abasta un manual d'història universal i res per a l'ocult moviment que esculpeix la roca calcària i la cobreix amb una casaca de bellesa i de vida. Pot ser, tots aquests processos van del no-res al no-res, però tenen el poder d'alimentar o marcir la nostra existència. Pot ser més amb l'argument que els dota de sentit que amb aquests canvis que no són més que girs circenses de 360 graus. Ni com a individus ni com a espècie podem controlar tots els detalls de la nostra vida, de la nostra història o de l'evolució de l'univers. Però sí que podem teixir amb els fils conductors que uneixen present, passat i futur. Un d'aquests fils és el sistema polític, econòmic, social i cultural que emmarca el pensament i l'acció humana. Després de 20 anys d'excursions, esmorzars, reivindicacions i reflexions, continua sent el mateix. Contrari a la vida i a la poesia. El capitalisme no ha parat d'inaugurar noves atraccions en aquesta Disneylàndia que ha construït per a occidentals i classes adinerades, sempre a partir del dolor aliè i de l'ús de la violència. Gaza, Ucraïna, Etiòpia, Filipines, Congo, les gens humils posen els morts, les riques els interessos i, lamentablement, la nostra serra algunes de les instal·lacions necessàries per a aquesta immoralitat. Ens conten que som cada vegada més tolerants, però mentrestant augmenten els pressupostos militars i de control social. L'estat espanyol va destinar en 2023 almenys 60.000 milions d'euros a l'exercici de la violència i la imposició del poder, més de 1.200 euros per habitant, més que una mensualitat del salari mínim interprofessional. I qui sap si els que encara avui entrem al parc deixarem de fer-ho en el futur. El nostre sistema és, en definitiva, impulsor i garant de desigualtat i mort, però no és el nostre únic cabdell. Un altre fil és la consciència, narradora d'aquesta barata que és la vida. La consciència ens permet identificar totes les permutes, analitzar-les i, malgrat elles, comprendre el que roman. Fins i tot més, ens capacita per a triar què muta i què persisteix, què construir, què desfer i què respectar. Triar com viure és assumpte de la nostra consciència, canviar de sistema econòmic, polític, social i cultural també. Tenim la ploma, la tinta, la imaginació i la prudència necessàries per a embellir la nostra biografia personal i la de la nostra espècie, i per a no acabar abans d'hora amb la del nostre planeta. Les tenim ara, les teníem fa 20 anys i les tindrem dintre d'altres 20. A la nostra mà està oposar-nos a la violència i la injustícia en totes les seues formes o continuar nodrint una màquina de matar cada vegada més perfecta. Som fruit de 15.000 milions d'anys d'evolució. Honrem aquest llegat, no l'ignorem. Per una vida sense guerres, per una història sense guerres, per una serra sense guerres, per 20 anys i els que vindran contra la guerra. Molt bé.